Em fa molta il·lusió presentar-vos la segona edició del Club Fer Filosofia, un curs adreçat a totes aquelles persones que tinguin interès en formar-se no només en filosofia, sinó també en fer filosofia. La majoria de cursos de filosofia tenen un plantejament que podríem dir-ne d'història de la filosofia. El nostre plantejament és diferent. Aprendrem la metodologia que utilitzen els filòsofs per filosofar. Si us interessa la filosofia, si voleu millorar els mecanismes, les tècniques de reflexió, us heu d'apuntar al Club Fer Filosofia. Comencem aquest octubre i la formació durarà fins finals de febrer. Es tracta d'un curs de 15 sessions en què tractarem qüestions com ara l'argumentació filosòfica, els models de fer filosofia, els biaixos cognitius, les fal·làcies. Si t'interessa, trobaràs més informació a escoladefilosofia.cat/novetats. Recorda, Club Fer Filosofia, a la Casa de Cultura de Girona. T'hi esperem!